Prop de 200 persones del sector públic i privat, entre regidors, tècnics municipals i empreses de serveis, han participat a la jornada Noves formes de gestió de l'administració local organitzada per Ajuntament Impulsa. La jornada ha tingut lloc a l'emblemàtic edifici del CaixaFòrum de Barcelona, on hi han participat com a ponents responsables d'organismes i d'administracions locals capdavanteres i empreses pioneres en la gestió de serveis públics. La jornada ha començat amb la presentació i benvinguda a càrrec de Maite Vigueras, fundadora i màxima responsable d'Ajuntament Impulsa, la primera plataforma que connecta proveïdors i administracions locals. La sessió s'ha estructurat en 4 grans blocs temàtics dedicats a la visió de futur a nivell europeu, els nous models de concessions i col·laboracions público-privades, els nous serveis mancomunats i la contractació electrònica, les subhastes i les compres agregades. El primer dels blocs, dedicat a la visió de futur a nivell europeu, ha comptat amb la participació de Víctor Almonacid, secretari general de l'administració local i membre d'UDITE, la Federació Europea de Caps Executius de Governs Locals, Francisco Blanco López, cap dels serveis de contractació i suport en matèria d'assegurances de la Generalitat de Catalunya, i Francesc Sibina, president de la Cambra de Concessionaris d'Infraestructures, Equipaments i Serveis Públics. Tots ells han destacat la importància de la col·laboració público-privada i la necessitat de simplificar processos per tal de ser més eficients. El segon bloc, dedicat als nous models de concessions i col·laboracions público-privades, ha servit per debatre sobre les possibilitats de gestió d'àmbits tan diversos com el territori, la gestió dels equipaments esportius i la gestió dels serveis públics, com ara l'enllumenat, les escoles bressol, les escoles de música municipals i les concessions de cementiris i tanatoris. Pel que fa als nous equipaments mancomunats, s'han tractat temes relacionats amb les noves tecnologies mancomunades al núvol, a càrrec del director de la Consultoria i Desenvolupament de Negoci de UPCnet, Baptista Borell, i del director general de Vantage Group, Agustí Filomeno, i temes relacionats amb la gestió mancomunada de transport, neteja i residus, amb la participació del director dels serveis de prevenció i gestió de residus de l'àrea metropolitana de Barcelona, Joan Miquel Trullols, i Sílvia Ortega, cap d'estudis i desenvolupament de l'empresa Urbacer, del grup ACS. Finalment, la jornada s'ha tancat amb un debat moderat per Imma Pruna, cap de compres i contractació de l'Ajuntament de Mataró, dedicat a la contractació electrònica, les subhastes i les compres agregades, on hi han participat diversos representants d'administracions públiques locals amb experiència en aquest àmbit i un representant del Consorci Localret. Tots ells han manifestat que cal seguir treballant de forma conjunta i han deixat de manifest que les administracions supramunicipals, com ara les diputacions i els consells comarcals, han de jugar un paper molt important liderant aquest camp. La jornada, patrocinada per Vodafone, s'ha pogut seguir al Twitter amb el hashtag #CoixinetImpulsaF2F. Per més informació us podeu dirigir al web www.ajuntamentimpuls.cat.